tenim la sort de pertànyer a un poble en unes tradicions que s'han mantès durant anys, on s'ha parlat en valencià, tot i que molts dels nostres veïns pertanyen d'origen a altres nacionalitats. Així, el nostre folklore s'ha mantès i algun acte ha tornat a ressorgir gràcies a grups de persones que es preocupen per salvaguardar-lo. Hem de lluitar per aconseguir millorar la vida de les persones, combatre les desigualtats socials i la pobresa, defensar el nostre territori davant l'especulació, perquè una societat sostenible és aquella que no hipoteca els seus béns a les generacions futures i que, per tant, cuida el territori i la salut de la seva gent. Davant de la globalització, les administracions han d'assumir polítiques i desenvolupar mesures de manera urgent, per tal de crear nous models de producció i consum. Ens cal una consciència ecològica que situa la vida i no els diners com a valor fonamental de l'existència. Per això, necessitem conèixer, reflexionar i, sobretot, actuar de manera responsable cada dia. Hem de seguir esforçant-nos per fer possible que els nostres polítics ens garantisquen la igualtat real de les persones, que potencien els serveis públics i els sistemes de protecció social, assegurar l'accés a la salut, l'educació de qualitat i l'habitatge, facilitar una vida digna a les persones majors o en situació de diversitat funcional o sensorial, amb unes pensions dignes i uns serveis assistencials que cobrisquen les seues necessitats. Hem de viure en una societat lliure de discriminacions per raó de sexe, edat, origen, creences religioses o de pensament. Acabar amb aquests estereotips patriarcals i erradicar qualsevol tipus de discriminació per raó de gènere, identitat i orientació sexual i, per descomptat, qualsevol tipus de violència física o psicològica cap a les dones i homes, a fi d'aconseguir una igualtat real. En definitiva, dotar-se d'institucions amb capacitat d'autogovern i suficiència financera per a que es puguen implementar aquestes polítiques que permeten avançar a un país de tots i totes més just, més lliure i més igualitari. Per la llengua, la terra i les persones. Visca el País Valencià! Gràcies.